del llop. Del llop que mossega el dia amb les esmolades dents de l'horitzó, quan el sol, exhaust, no pot aguantar el vol. Llavors, la sang del dia es barreja amb els grocs del sol, els blaus del cel i esquitxa els núvols. Vermells, carbasses i rosats, tots els colors de la passió agònica certifiquen que la mort del dia està a punt de consumar-se. Pensava en les paraules d'en Marià quan, tot arrossegant les cansades cames, m'enfilava al cim del trencanous. Era el dia del llop, el més indicat per pintar la mort del dia. En arribar al cim, vaig parar el cavallet i el paper. Al costat, l'estoig amb les aquarel·les i els pots amb aigua. Sabia que havia d'anar ràpid, que tot estirar només tindria 15 minuts. Em rosegava el neguit. Mentre el sol anava baixant, confiats, una dotzena de núvols allargassats se situaren sobre l'horitzó. De sobte, aparegueren els primers vermells. Em va semblar que la cresta més afilada del serrat s'enlairava per esquinçar els núvols més propers. Els vermells es multiplicaven, la serralada creixia i els núvols s'esfiladgassaven com si estiguessin espantats. El moment era sublim. Em vaig abraonar sobre els pinzells i, com embogit, vaig començar a escampar els grisos i marrons de la serralada sobre el paper. Ara el vermell seguia fent l'amo i senyor del firmament. Excitat, vaig obrir el pot. L'espant em va entelar els ulls fent-me tentinejar. Estava buit, com podia ser? La meva vida per un vermell. De sobte ho vaig veure clar. De vermell era el que més tenia. Amb un gest decidit vaig agafar l'espàtula punxeguda i sense dubtar la vaig enfonsar a la cuixareta. La visió d'aquella déu de sang em va tranquil·litzar. Encara tremolós, vaig sucar-hi el pinzell per continuar pintant. Al concurs m'atorgaren el primer premi. Em digueren que aquell vermell era tan real que fins i tot semblava que el cel s'agnés de veritat.